sento molt, senyora. Has parlat mai amb ella? No. No l'havies vista mai? No. Mai no l'has trobada pel carrer o caminant per la carretera? No. Ella tornava pel camí que voreja el bosc. De nit. És l'últim que sabem d'ella. Tu hi ets, al bosc. Oi que sí? Sí. Marxem. No tenim res a fer aquí. Aquest home no hi té res a veure. Creuràs qualsevol cosa que et digui aquest? Ens enganya a tots, creu que som imbècils. Diu que no sap res! Ja està! Jo no em quedaré així, ara que tenim la possibilitat de saber què ha passat amb la nostra filla. No em conformaré amb un no sé res i punt. Tu digue'm què et fots aquí i què saps de la meva filla, perquè tu l'has vist, a mi no m'enganyaràs. On és la noia? Jo ja he dit. On la tens? Jo no. Amb nosaltres no et facis el boig perquè et collarem fins on calgui. Em sents? Mira-me la cara! Digue'm què hi tens a veure amb el que li ha passat a la meva filla. Aquesta noia ha nascut en aquest poble, l'hem vist créixer. I no ens quedarem quiets. Us equivoqueu! Però com ho dius, això? No t'hi fiquis ara, sisplau, no t'hi fiquis. Deixa'm fer amb... Fer què? Acarnissar-te amb un pobre desgraciat que no en té cap culpa? Però si està més clar que l'aigua. Aquí no passa mai res. Els xavals entren, surten i no passa mai res. I arriba aquest desgraciat i la teva filla... No pot amb la seva ànima, mira'l! És impossible que li hagi fet res.